Bon dia. A punt d'arribar a l'equador de la legislatura, José Ramón Bauzá ha anunciat avui migdia una profunda remodelació del seu equip de govern. Canvia 3 consellers dels 7 que fins ara conformaven l'executiu. Surten Josep Ignasi Guiló, que fins ara dirigia la totpoderosa vicepresidència econòmica. El fins ara conseller d'Educació i Cultura i portaveu del govern, Rafael Bosch, també surt del Consell de Govern, així com Simó Gornés, titular de la Conselleria d'Administracions Públiques fins avui. A Pep Ignasi Aguiló su reconocido mérito demostrado para devolver a esta comunidad autónoma al equilibrio presupuestario, al cumplimiento del saneamiento de las cuentas. Quiero agradecer al señor Simó Gornés el que haya encabezado y liderado reformas de la Administración de una manera muy rápida y absolutamente eficiente. Quiero agradecer al señor Rafael Bosch su compromiso y la aprobación del tratamiento integral de lenguas, así como también que haya iniciado las políticas encaminadas a facilitar la libertad en la educación. La reestructuració del govern parteix de la divisió d'una conselleria en dues i en la creació d'una de nova. Vicepresidència Econòmica es divideix en la Conselleria d'Economia i Competitivitat, de la qual se'n farà càrrec Joaquín García, fins ara director de l'Oficina de Control Pressupostari. I la Conselleria d'Hisenda i Pressuposts quedarà en mans de l'eivissenc José Vicente Marí, fins ara interventor de la comunitat autònoma. La menorquina Joana Maria Camps serà la nova consellera d'Educació i Cultura i haurà d'aplicar el nou decret integral de llengües al proper curs. Camps ha ocupat fins ara la Direcció General de Treball. La fins ara directora general de Funció Pública, Núria Riera, serà la consellera d'Administracions Públiques i portaveu del govern. Bauzá crea una nova conselleria, la de Serveis Socials i Família, que dirigirà Sandra Fernández, actualment regidora de la mateixa àrea a l'Ajuntament de Palma. Personas comprometidas en hacer lo mejor para la sociedad, en importarles muy poco lo que eso implica para ellos y en el compromiso de cara al futuro. Bauzá justifica el canvi en la necessitat de donar un nou impuls en totes les àrees. Estem en una situació molt complicada, una situació molt difícil, i per tant el que jo li vull donar a aquest govern és un nou impuls i és necessari precisament comptar amb noves persones precisament per donar un nou impuls. El conseller de Presidència, Antoni Gómez, serà, a més, vicepresident de l'executiu.